L'associació Hàbitats és una entitat sense ànim de lucre creada el 1997 amb l'objectiu de fomentar l'apropament de les persones a l'entorn natural. Al llarg d'aquests 15 anys, moltes han sigut les iniciatives desenvolupades per l'associació i d'entre elles destaca una en particular, el projecte Rius. Cada vegada són més les persones que s'interessen per aquesta iniciativa de conèixer, conservar i compartir els espais fluvials. L'aposta per un model de conservació que neix de la iniciativa social i ciutadana avança en la mesura que creix la implicació de les persones amb el medi gràcies a la dedicació i al caràcter de proximitat del projecte i de l'entitat. Deu anys enrere, doncs, érem un grup de gent que teníem moltes ganes de fer coses, que era d'una manera molt voluntariosa. Jo penso que en els últims 5 anys el que hem assolit és, jo diria, que un nivell d'excel·lència amb la feina feta, no? I això es transmet en el que és l'organització, a la gent, als voluntaris. Penso que aquests 5 anys han permès fer justícia a la feina ben feta que han fet molta gent que ha treballat a l'entitat, el voluntariat, que és la base de l'entitat, i queden molts reptes, però aquests 5 anys jo crec que l'entitat ha superat la majoria d'edat, malgrat que encara no en té 18, però... Un dels valors més potents i valor afegit que té l'entitat és tindre un equip professional. És un orgull i és un plaer saber que tens aquesta gent una mica vetllant perquè el projecte no es desvirtuï i segueixi endavant. Això és el que fa que el projecte tingui, diguéssim, aquesta estimació per part dels grups d'interès que el rodegen. Però sí que tenim una capacitat, i amb aquests 15 anys s'ha evidenciat, de patejar territori, de treballar amb xarxa, de totes aquestes paraules que ara estan tan de moda, el projecte Rius fa 15 anys que ho està fent, això. El fet d'estar tan constantment a prop de la gent, trepitjant el territori, va fer que realment el meu compromís amb el projecte excedís la part professional. I una mica és això el que m'ha fet seguir vinculada amb aquest projecte. És molt més que una associació, sinó que hi ha tot un missatge, una filosofia, una idea darrere que la comparteixes al 100% pràcticament, no? I al final és que t'enganxa. És allò, ja no pots deixar-ho anar. El projecte promou l'intercanvi de recursos i experiències entre les diferents administracions, entitats i associacions, aconseguint una major capacitat de coordinació i gestió conjunta amb l'objectiu de compartir iniciatives per la millora dels nostres rius i de l'entorn natural. El projecte Rius coincideix amb tota la implantació de la Directiva Marc de l'Aigua i, per tant, el projecte Rius ha estat del braç, en aquest cas, de l'Agència Catalana de l'Aigua. Creiem que nosaltres aprenem del vostre llenguatge més proper al ciutadà i alhora vosaltres apreneu, diguéssim, del nostre coneixement que nosaltres tenim a través del que s'està coent a nivell europeu o a nivell més procedimental dels protocols d'anàlisi del medi. L'associació Hàbitat juga un rol importantíssim. Avui en dia no podem pretendre impulsar un model d'economia verda des del despatx d'un govern. Aquest impuls s'ha de fer entre tots, implicant el màxim de sectors de la societat, entitats, actors econòmics, ambientals i socials. I en aquest sentit, fer el pont entre el ciutadà, entre el territori i el govern és fonamental. Actualment el que és molt important és el fet d'establir contactes amb entitats del territori. Ara que estem impulsant des de fa 3 anys el programa de custòdia al curs baix del riu Gaià, el que hem fet és precisament establir aquests ponts. La relació amb una associació d'una projecció molt més àmplia a tot Catalunya, com és l'Associació Hàbitats, a nosaltres ens enriqueix, ens dona ressò. Per impulsar projectes que nosaltres a nivell local i a petita escala, com a entitat petita, seria molt difícil de tirar endavant i fent-ho conjuntament amb altres entitats és possible.
Penso que el projecte s'ha anat creixent, generant consciència, generant sobretot dades també pel consorci amb el qual hem pogut utilitzar de manera important per anar mirant i valorant la qualitat dels nostres entorns fluvials, dels nostres rius. El treball d'associacions com la vostra, de les institucions, de les administracions, de la indústria, aquesta consciència col·lectiva ha fet que ara tinguem uns rius amb una qualitat, jo diria, important. Un dels aspectes fonamentals de l'associació Hàbitats és el treball educatiu. L'oferta educativa de l'entitat se sintetitza en un marcat caràcter pedagògic per a adults, joves i infants que presenta diferents tipus de tallers i activitats. Bé, el projecte Rius va llançar una campanya educativa amb la finalitat d'arribar a les escoles per poder dur aquesta metodologia adaptada als diferents cursos per poder portar els alumnes al riu i poder que ells mateixos puguin descobrir quin és l'estat de salut dels rius. I amb l'activitat i el projecte Rius aquí a Sabadell i amb l'escola Enric Casassa s'emmarca en el projecte d'Hàbitats Educació, aquest projecte educatiu d'acostar el medi fluvial a tota la societat i específicament sobretot a la comunitat educativa. Nosaltres ja fa uns quants anys que som del projecte Rius i tenim apadrinat un trosset del riu. Vull dir, apadrinar un riu vol dir que has de venir 2 vegades a l'any a analitzar-lo, un dia a la tardor i a la primavera, i té consciències de que has de cuidar el riu, no aquest tros sinó tot. Que el que fem és recollir els nens, emportar-nos-els al riu i passar-nos tot el matí aquí fent l'adaptació de la fitxa de camp que tots coneixem de Projecte Rius. Vale, que heu portat botes i sabates de recanvi? Sí? Doncs hem de portar... Anem a mirar si està contaminat, que no hi hagi brutícia i que sobretot que hi hagi vegetació i animals al riu. És una cosa nova per nosaltres, que mai ho hem fet i clar, fa il·lusió. Hem vingut aquí, ens han explicat unes quantes coses i llavors hem esmorzat i llavors hem fet 2 grups, a l'A i al B. Però primer un grup feia una cosa i després l'altra. Ens hem passat molt bé i hem après moltes coses. Hem vist molts animals que jo no sabia que hi havia al riu Ripoll i que ha sigut molt xulo. I on estava l'altre? Sí. I aquests són uns... Són aquells allà. Aquests, mira. M'he trobat un de color verd. Perquè ja saben que a quart i a sisè venen a fer aquesta anàlisi del riu. Se ho diuen entre germans. Forma part de la cultura del centre. De petits se'ls ha d'ensenyar que el riu forma part de la nostra vida. Els nens arriben a casa dient, sabent com està el riu i amb una mica d'aquesta feina que fa Projecte Rius, de conscienciació social, descobrim-ho nosaltres, agafem consciència, sabem quin és l'estat i agafem iniciatives també o proposem iniciatives perquè es puguin millorar el riu del nostre poble. La col·laboració amb l'àmbit empresarial, com a agent social, és vital per tal d'impulsar i donar suport a iniciatives de protecció de l'entorn natural al mateix temps que es fomenta el treball en equip des d'un vessant participatiu i d'esbarjo. Ens hem estructurat d'una manera diferent, enfocant-nos també no només a un voluntariat que pugui ser persones, escoles, sinó també anant a buscar altres sectors com poden ser les empreses. És un camí nou que, per tant, s'ha d'anar treballant a poc i s'ha d'anar establint aquestes relacions de confiança per poder arribar a fer col·laboracions o aliances més importants. És una manera també de diversificar i també d'arribar a molta més gent i també d'aconseguir més recursos que al final són indispensables per fer funcionar el projecte. Penso que l'empresa és l'element clau per a la conservació del territori. Les empreses, juntament amb associacions. Penso que no és l'element clau amb la conservació del territori, és l'administració.
Penso que les empreses, perquè són aquells que realment xafen el territori i són els que tenen de donar-se compte que protegint aquest territori està allargant la vida de la seva empresa. I vaig trobar el projecte Rius, que va ser trobar una mitja taronja, perquè tenim el riu aquí a tocar de la fàbrica. Nosaltres ja de sempre, diguéssim, l'empresa Gates ha tingut molta cura del medi ambient en tots els aspectes i llavors, diguéssim, va ser una oportunitat que, diguéssim, des de recursos humans es va començar a parlar del tema, ja si ens volíem cuidar d'un tramo de riu per tal de fer inspeccions i llavors es va anar movent dintre l'empresa i va haver tota una colla que ens vam animar de fer aquestes inspeccions. Hi ha gent de producció, hi ha un operari de manteniment, hi ha gent del departament de logística, hi ha gent de recursos humans, hi ha gent de medi ambient i de seguretat, hi ha la secretària de direcció. Està ben vist i valorat, vull dir, encara que no tothom hi participi, la gent, això ajuda que se'n sentin orgullosos de treballar en una empresa que té en compte aspectes com aquest, perquè això és tenir en compte aspectes de futur també, a més, de futur de l'empresa i de l'entorn on vius, en el fons. Tot el recolzament que sempre també ens ha donat el projecte Rius ens ha ajudat a anar seguint, diguéssim, tots els materials que ens proporcionen, diguéssim, en el moment adient, també és una ajuda. Quan venim a fer la inspecció sempre està tot a punt. Tenim les pastilletes, tenim les instruccions, les fitxes tècniques, tot està a punt perquè no et falti res. Llavors és molt fàcil, ens ho posen molt fàcil. Això estava enfocat amb els treballadors, però en algun cop ens han acompanyat, diguéssim, familiars de les persones, dels treballadors que també han vingut. Hi ha molta gent que té fills, llavors que n'aprenen i és una cosa que pots ensenyar amb els nens, és agradable, I no va un dia al riu i saps alguna coseta, pots explicar alguna cosa i els pots començar també a conscienciar una mica. A més, dona un exemple amb els altres, de responsabilitat social. És que és un moment divertit, la veritat. Trepitges aigua, fas coses que habitualment no fas, mires al cabdal del riu, les velocitats, això dels pH, això ho fas quan ets petit a l'escola, però després ja t'oblides i són coses, recordes i és maco. La conservació del medi és un assumpte que concerneix a totes les persones. Tenim dret a gaudir d'un medi natural no degradat, però també tenim el deure de conservar-lo. Des del teixit associatiu català, que és un teixit que tenim molt entramat entre tots nosaltres, que forma una bona xarxa, es poden aconseguir tota una sèrie de coses que, malauradament, per les raons que sigui, des de nivell polític no es poden assolir. Més enllà de les administracions, més enllà dels pobles, hi ha les persones, i les persones són les que fan, les que fan créixer projectes, les que fan créixer voluntats. Conèixer una miqueta més el riu, clar, això és apropar d'una manera molt heavy a la societat, una cosa que fa uns quants anys enrere, entre que primer els rius estaven podrits i que després només hi anaven els científics a fer comprovacions, que dius, una cosa més avorrida, a fer-ne una cosa realment social. És el sentiment que tens com de família, no només tot el que comparteixes amb l'equip tècnic, sinó també amb la resta de voluntaris. Hi ha molts voluntaris que, a part de ser voluntaris, hem acabat sent amics, I fas trobades de grups i coneixes uns amics de Granollers, uns altres del Gaià, uns altres no sé on, Vull dir que vas coneixent gent que també té aquesta altra part social que comentàvem, que també és interessant. Encara està perfecte. Punta, tio! Olé! Olé! Tio. Jo estic convençuda que la gent va al riu perquè té aquesta part màgica i aquesta part de... com emocionant, que estàs amb altres persones allà, que estàs a gust i que estàs bé. Jo crec que és interessant pensar si hi ha organitzacions que puguin treballar des de la mainada fins a la gent gran, que tothom pugui aprendre molt els uns dels altres.
És una activitat que participen famílies i així cadascú té el seu rol, els nens són els que agafen el celebret i es posen a l'aigua, els més grans fan potser les comprovacions així més tècniques i bé, és una cosa en què participen tots. Aquest component social tens tota l'escala de la societat de dalt a baix que estan fent exactament el mateix, però participant de maneres molt diferents i que això ho trobes en molt pocs projectes, penso jo. És com un joc, no? És com aproximar-se i gaudir, jugar, buscar entre les pedres, amb un pinzellet, agafar els invertebrats i veure com són, observar-los en la lupa. Doncs tot això té un component que també té un caràcter de goig, com si fos un joc, no? Com un nen petit que es dedica a capturar insectes, però en aquest cas captures invertebrats que et donen informació sobre l'estat del riu. La sensibilització i la interiorització dels valors de respecte, la responsabilitat i la cooperació, els vincles d'amistat i les relacions intergeneracionals, la protecció del medi ambient i en especial dels nostres rius a través dels milers de voluntaris que han passat per Projecte Rius al llarg d'aquests 15 anys és el que ens ha d'impulsar a seguir tirant endavant una tasca que no es pot aturar. Projecte Rius està fent una feina excel·lent, tant sigui a nivell de donar a conèixer la importància de les conques fluvials que tenim a Catalunya, com per, a més, ajudar a la cohesió de les persones que viuen directament o indirectament lligades a aquestes conques. Llavors jo crec que el que ens aporta és que la gent queda lligada al territori i es fa sensible i es fa com a custòdia d'allò que té més proper de la natura que li és més propera. Crec que és molt important que la gent desenvolupi el gust per fer coses gratuïtes i de reparació. En lloc d'anar a buscar el lleure pagant per anar al cine o pagant per tenir una pista d'esquí molt espectacular, doncs que no ens haguem de gastar diners, però que el nostre temps el passarem una miqueta conservant o reparant allò que tenim al voltant. Ens sortirà millor a tots.